Bon dia a tothom i moltes gràcies per apuntar-vos al webinar d'avui, que és l'últim webinar que organitzem aquest any des del clúster de materials avançats i que compta amb el suport d'Acció i que té com a títol Projectes MAP, oportunitats de finançament i casos d'èxit. Jo soc la Magda Valldosera, pels que no em coneixeu, ja que avui tenim diferents assistents de fora de l'ecosistema del MAP i soc Project Manager en el clúster MAP. Pots passar on, sisplau? Gràcies. En el webinar d'avui us presentarem diferents oportunitats de finançament. La Ona Bonví, Cluster Manager del Cluster MAP, començarà la sessió presentant-vos diferents oportunitats de finançament per projectes enfocats sobretot als membres del clúster, però també hi podreu participar altres organitzacions que no formeu part actualment del clúster. I després comptem amb diferents organitzacions que participen en diferents projectes i ens presentaran aquests diferents projectes cofinançats amb convocatòries públiques. Començarem amb un projecte europeu, Mat4EU, que hem iniciat fa poc des del clúster de materials avançats, que es titula Materials avançats per a un futur europeu sostenible. Després seguirem amb Sintec, Sinergies intersectorials per a l'economia circular, que és un projecte cofinançat per l'Agència de Residus de Catalunya. Després segueixen dos projectes d'àmbit estatal, cofinançats amb els ajuts AEI, que després ja la Ona, pels que no esteu familiaritzats, us explicarà quins tipus d'ajuts són. En primer lloc, en Marc Visern, Business Unit Manager de Cinex Rotimpress, presentarà el projecte Revia, solucions avançades per a la segona vida de bateries en sostenibilitat, circularitat i digitalització. I seguidament, en Markel Cormenzana, soci de Holon, presentarà la segona fase del projecte Building Legacy, sistema tecnològic per reutilitzar materials de construcció mitjançant Indústria 4.0. I, per últim, els últims dos projectes són d'àmbit regional, cofinançats per als ajuts IRC d'Acció, i el primer d'ells el presentaran conjuntament en Carlos García, CEO de Stilceram, i la Ruth García, CEO de Solca, que és el projecte Arceram, materials i motlles innovadors per a joieria ceràmica personalitzada. I ja per últim, l'Albert Chamorro, CEO de V2 Group, presentarà el projecte CASFEM, carregador sense fils per a embarcacions elèctriques sostenibles d'impressió 3D. Llavors, al final de totes aquestes presentacions tindrem un espai per fer preguntes a tots els ponents que participaran en la sessió d'avui o qualsevol comentari que tingueu o dubte sobre tant les diferents oportunitats de finançament com els diferents projectes, i com més d'un ja ha participat en aquest tipus de projectes, també els hi podeu preguntar, si no, la seva experiència o qualsevol dubte que tingueu. Llavors, abans d'entrar en matèria i que l'Ona comenci amb la presentació d'oportunitats de finançament, volia aprofitar que, com ja us comentava, a la sessió d'avui hi ha diferents persones que venen d'organitzacions externes al clúster MAP per presentar-vos breument qui som al clúster de materials avançats i quines accions i serveis impulsem i oferim als nostres membres. Llavors, el clúster de materials avançats o clúster MAP va ser creat el 2015, o sigui, ara ja fa 10 anys, a través d'Acció, l'Agència de la Competitivitat de l'Empresa Catalana, amb l'objectiu de facilitar, promoure i contribuir a la competitivitat de les empreses i diferents entitats dins del sector, dins de la cadena de valor del sector dels materials avançats. Pots passar una, sisplau, a la següent. Gràcies. Llavors, actualment comptem amb 83 membres associats, la major part dels quals són pimes, però també tenim representació de grans empreses i centres tecnològics i universitats.
majoritàriament situats a Catalunya, però també tenim alguns membres a la resta de l'estat espanyol. Aquí veieu el mapa dels nostres associats distribuïts al llarg de la cadena de valor dels materials avançats. I bé, tot i que cobrim tota la cadena, sí que és veritat que en la baula de productors i transformadors som molt forts i això fa que ens descrivim com un clúster solucionador. Passar, sisplau. Vale. Aquí veieu algunes de les solucions que ofereixen als nostres membres, des de precursors químics i polímers, teixits funcionalitzats, recobriments i tractaments superficials, i després també toquen diferents tecnologies, des de fabricació additiva, electrònica impresa, i ara també cada vegada més estem també enfocats en valorització de residus. I una de les nostres característiques és que no estem centrats en cap sector concret, sinó que moltes de les solucions que ofereixen els nostres membres tenen aplicació a diferents sectors. I aquí veieu alguns dels sectors en els que estem enfocats. Sisplau, aquí. Llavors, en aquesta diapositiva veiem algunes xifres del 2024. Ja en el primer webinar de l'any que ve ja presentarem les xifres del 2025, però perquè veieu una miqueta la tipologia d'activitats que organitzem i impulsem des del clúster. Aquí podeu veure que hem organitzat diferents jornades de diferents temàtiques concretes d'interès pels nostres membres. Després organitzem també interclústers, que són unes jornades que organitzem conjuntament amb un altre clúster més sectorial, precisament pel que us comentava ara, perquè nosaltres som el clúster solucionador i ens podem enfocar a diferents sectors. Llavors, depenent de l'interès dels nostres associats, ens enfoquem més a un sector o a un altre. També organitzem diferents webinars, com el webinar d'avui, i aquesta és una mica la xifra dels participants que van assistir a totes aquestes activitats al llarg del 2024. I sí, moltes d'aquestes activitats són obertes a tothom, però d'altres són exclusives per als nostres membres, i una d'aquestes activitats exclusives per membres són els grups de treball, que actualment en tenim 5 d'aquestes temàtiques que veiem aquí: nanomaterials i nanotecnologies, materials lleugers, manufactura avançada, economia circular i electrònica impresa. I a través d'aquests grups de treball, que són unes sessions en un format una miqueta més petit que una jornada, en el que assisteixen un grup de persones més reduït, són jornades activitats més de treball i més de definir els reptes que hi ha al voltant d'una temàtica i els interessos de les diferents organitzacions, ja sigui en matèria d'organitzar activitats, com el que comentàvem dels interclústers, o participació a fires, i molts dels projectes, que és l'última columna, que veieu aquí les xifres del número de projectes que vam impulsar o vam estar treballant al llarg del 2024, que van ser 10 projectes amb un pressupost de més de 2 milions d'euros. Molts d'aquests projectes sorgeixen d'aquestes activitats, dels grups de treball, i també d'altres contactes que sorgeixen a través de jornades i interclústers. Llavors aquí no entraré molt en detall, perquè en el webinar d'avui ja veureu diferents exemples amb una miqueta més de detall de temàtiques i de tipologies de projectes impulsats des del clúster, però aquests són els projectes que es van iniciar el 2024, i perquè veieu una miqueta la tipologia i la temàtica, menys el projecte de Polrec, que aquest sí que és un projecte europeu que es va iniciar abans i que va acabar aquest any, amb el qual vam donar suport
a diferents pimes europees per la implementació de tecnologies de reciclatge tant químic com mecànic i també doncs, temes de formació i de digitalització. La resta de projectes que veieu aquí doncs, tenen una durada aproximadament d'un any i també estan en el marc de l'àmbit, diguem-ne, estatal a través de les AIs o regional a través dels IRCs. Doncs veiem aquí la primera fase de Building Legacy, que avui el Marc el presentarà la segona, sistema per a la reutilització de materials de construcció. També vam treballar un projecte de reciclatge de bateries de vehicles elèctrics i també veiem temes d'impressió 3D, d'ossos sintètics en biomaterials, també altres projectes més de digitalització, de traçabilitat a través de blockchain de materials plàstics, de reciclatge de materials plàstics, vull dir que són temàtiques bastant diverses. I si ja passem, aquí ja és quasi l'última diapositiva, ja entrem en matèria. Només donar-vos una miqueta la visió d'altres serveis que oferim pels nostres membres. A nivell de visibilitat, doncs tenim acords de col·laboració amb diferents fires i congressos, llavors tenim o descomptes o entrades gratuïtes per entrar a aquestes fires i moltes vegades també participem en estants conjunts, el que ajuda moltes organitzacions també a participar-hi i fem altres serveis com la redacció de notícies, entrevistes i donar visibilitat a borsa de treball i oferta formativa. I aquesta oferta formativa, recentment fem difusió a través de la nostra plataforma d'Acadèmia MAP, que és una plataforma que hem estat desenvolupant el darrer any, que per una banda ens serveix per fer difusió d'aquesta oferta formativa que ofereixen tant col·laboradors nostres com els nostres membres, com a nivell d'oferir també algun curs que impulsem directament des del clúster MAP, que actualment oferim un d'electrònica impresa i que a través de la plataforma també serveix com a aula virtual. I el NanoHub és una altra iniciativa del clúster per donar visibilitat i per visibilitat a les organitzacions que treballen en nanomaterials i nanotecnologies i que s'estableixin col·laboracions entre elles. I res, aprofito també per comentar-vos una mica l'aliança ELCA i Movem, perquè avui també en parlarem. A través de l'Aliança Europea ELCA de Materials Lleugers podem oferir diferents serveis als nostres membres i la Ona us comentarà un d'ells. I a través de l'aliança a nivell regional Movem per promoure la mobilitat sostenible, ha sorgit un dels projectes que també presentarem avui, que és el Revia. I llavors també comentar-vos que a través de la nostra pàgina web tenim un servei en el qual qualsevol organització que tingui un repte tecnològic intern pot incloure'l allà. És com una espècie de taulell d'anuncis. Llavors aquests reptes els hi arriben als nostres membres a través dels diferents grups de treball i li intentem donar solució. Llavors, us animo a utilitzar aquesta eina tant a les organitzacions de fora com als membres. I ja ara sí, per últim, només volia aprofitar per fer una crida als membres que estan connectats avui a que es reservin al matí del 28 de gener perquè estem organitzant una jornada de treball, de connexió i cocreació de projectes i en la que participaran els 5 grups de treball que ja he comentat abans, però que si canvies la diapositiva, Ona, sisplau. Aquí, vale. Doncs aquí torneu a veure les diferents temàtiques dels 5 grups de treball. Els logos que hi ha a baix són els coordinadors de cada grup de treball i que l'objectiu d'aquesta jornada del 28 de gener és que els reptes que hem estat treballant o identificant en els diferents grups de treball es puguin treballar conjuntament i que s'estableixin diferents sinergies i col·laboracions entre l'ecosistema del MAP.
Així que us animem a inscriure-us, que ja estan les inscripcions obertes. I ara sí, doncs, donem pas a la Ona amb la presentació d'oportunitats de finançament per a projectes de membres del Cluster MAP. Molt bé, doncs bon dia a tothom i moltes gràcies, Magda, per aquesta introducció al clúster. Per part meva, doncs, com comentava la Magda, us faré una mica de resum de les oportunitats tant a nivell regional, estatal com europees que tenim detectades i que creiem que us poden interessar participar-hi durant el 26. És veritat que molts d'elles doncs, encara no estan convocades, no? I per això doncs, aquí us posarem un resum de com ha sigut aquest 2025 i com creiem que serà el 2026. No entrarem molt en detall en totes, és perquè tingueu una mica una idea. Després també doncs, en casos de projectes us serviran també d'exemple per veure quin tipus de projectes hem presentat en algunes d'aquestes convocatòries, doncs sobretot a les que hi hem participat des del clúster MAP, no? Perquè es diferencien entre convocatòries on els clústers som els sol·licitants i on també podem formar part del consorci i doncs altres convocatòries que hi podeu participar vosaltres com a empreses o com a organitzacions i doncs des del clúster MAP aquí us podem ajudar a veure l'encaix d'aquest projecte o saber si necessiteu col·laboradors, buscar socis per al vostre projecte o inclús doncs, també ajudar-vos a fer aquesta sol·licitud, no? d'aquest ajut, no? Que de vegades és complicat. Llavors, a nivell regional, comentarem diferents ajuts d'acció i també de l'Agència de Residus, l'IRC d'acció, que ara ha canviat de nom i es diu Projectes en Cooperació de Clústers, els NON d'acció, els nuclis d'R+D, que ara també han canviat de nom, projectes d'R+D, i també doncs, les iniciatives de foment d'economia circular de l'Agència de Residus. En quant a oportunitats estatals, sobretot ens centrarem en les AI, agrupacions empresarials innovadores del Ministeri d'Indústria i Turisme, però també us explicarem doncs, dues convocatòries que jo crec que la majoria de vosaltres ja coneixeu, també del Ministeri de Ciència i Universitats i també una altra convocatòria anomenada Cadena de Valor, que aquesta sí que és nova d'aquest any i jo diria que no hi ha hagut edicions prèvies. I per últim, a nivell europeu, també us farem unes pinzellades d'algunes convocatòries a nivell d'Horizon que estan previstes pel 26-27. Després també aquí hem posat Euroclústers, això us ho explicarem directament en el projecte que ens han concedit i llavors també, com comentava la Magda, algunes oportunitats d'ELCA, que és l'Aliança de Materials Lleugers que participem des del clúster. Llavors, en quant als famosos IRCs, que ara s'anomenen projectes cooperatius de clústers i que aquests hi podem participar perquè formem part del programa Catalunya Clústers d'Acció. I aquí el clúster és l'entitat sol·licitant d'aquests projectes, però a més hi podem participar amb vosaltres, no? Ja sigueu empreses, centres tecnològics, universitats. I com a mínim hi han de participar tres altres entitats a més del clúster. Això vol dir que són, com diu el nom, són projectes en cooperació i han d'estar alineats amb reptes estratègics del nostre clúster que tinguin l'objectiu d'incrementar la vostra competitivitat i també la nostra com a clúster. Llavors aquí ells indiquen algunes temàtiques que es podrien incloure en aquests projectes, ja sigui transformació estratègica, mitjançant la innovació tecnològica o evolució també dels models de negoci, connexió i cooperació internacional, temes de talent, temes de sostenibilitat i valor compartit. Després veureu dos exemples d'aquests IRCs, però com veieu són temes molt amplis, llavors qualsevol tema que tingui a veure amb els materials aquí podrien encaixar. Es tracten d'unes convocatòries anuals
Normalment es publiquen, les sol·licituds són entre el juliol i l'octubre. Aquest any van ser a principis de setembre i vam tenir 30 dies per fer aquesta sol·licitud. Però, com comentava la Magda, el que farem en aquesta jornada de cocreació del gener és començar a buscar projectes que es puguin presentar en aquestes convocatòries. Així tenim tot aquest mig any per començar a plantejar aquestes propostes, no?, que puguin encaixar en aquestes convocatòries. Llavors, els projectes normalment tenen una duració de 12 mesos, són projectes curts i també tenen un pressupost força limitat, són màxim 100.000 euros i cada entitat ha de participar amb un mínim de 10.000, excepte els clústers, que tenim una participació més reduïda, i també hi ha una part d'una auditoria. Aquest any el pressupost total ha sigut de 2,1 milions d'euros, s'han concedit 36 projectes i des del clúster n'hem presentat 2 i els 2 ens els han concedit, o sigui que el rati d'èxit és molt elevat, sí que intentem limitar aquesta participació a 2-3 projectes, perquè ja sabem, no?, que normalment concedeixen 2 o 3 projectes per clúster. Llavors aquí, si teniu alguna idea de projecte que podria encaixar, ho comentem i mirem si hi ha l'encaix. En quant a la intensitat de l'ajut, és màxim 75%, però es va reduint en funció de la puntuació atorgada. Normalment podem obtenir entre el 60 i el 70% de subvenció. Això sí que és important també tenir en compte que són uns ajuts subjectes al règim de minimis i això, com teniu aquí, significa que l'import màxim d'ajuts rebuts en els 3 darrers anys ha de ser de màxim 300.000 euros. Això, si no ho teniu clar en quin nivell esteu de mínimis, això ho podem revisar nosaltres també. Llavors, aquí, en quant a les despeses subvencionables d'aquests projectes, principalment són hores de dedicació de personal, però també es permet una contractació a tercers si es necessita. I en quant als pagaments, en el moment de la resolució del projecte fan un pagament del 60% d'aquest ajut i el 40% restant es transfereix en el moment de la validació del projecte una vegada justificat, que normalment és passat un any de la justificació d'aquest projecte. Què més? També en el marc d'aquests projectes cooperatius de clústers, aquest és un ajut molt semblant a l'anterior, però està dins de la línia de subvencions en zones de transició nuclear. O sigui, és pràcticament el mateix que l'anterior, l'únic que aquí hi ha una limitació important i és que hi han de participar en el projecte com a mínim 3 participants que estiguin ubicats en zones de transició nuclear, que són aquests municipis, o sigui, siguin empreses o entitats que s'ubiquin en alguna d'aquests 96 municipis beneficiaris del fons nuclear. Nosaltres l'any passat ja vam intentar presentar algun projecte, no ho vam aconseguir, però creiem que és interessant tornar-ho a repetir, intentar buscar algun col·laborador que ens pugui interessar en aquestes àrees, perquè aquí el pressupost sí que és més elevat, hi ha 2,7 milions d'euros, el 25, aquest any imagino que serà el proper any que serà similar, i la quantia dels projectes també augmenta a 200.000 euros en lloc de 100.000, i també l'altra diferència és que aquí la subvenció és fixa del 75%. La resta és exactament el mateix, les temàtiques també, la durada, tot és igual. L'única diferència és aquesta, que s'ha de tenir 3 participants de municipis de fons nuclears. Molt bé, també jo crec que molts coneixeu les noves oportunitats de negoci, d'acció.
Aquests són uns ajuts que estan enfocats a empreses, amb establiment operatiu a Catalunya i empreses d'una certa dimensió. Jo crec que no busquen startups, sinó empreses ja més grans, i aquí doncs, aquests ajuts et permeten obtenir fins a 120.000 euros per desenvolupar una nova línia de negoci, diversificar algun producte, explorar un nou mercat. Llavors, si aquí ja teniu clar que des de la vostra empresa voleu explorar una nova línia de negoci, un nou mercat, treure un nou producte, doncs jo crec que aquesta línia us pot encaixar. Està dividida en dues línies. La primera és l'estudi, és un pla de negoci. Aquí, en el cas que vosaltres ja hàgiu fet un pla de negoci en paral·lel, que no sigui en aquest ajut, també potser podria comptar per passar a la segona línia, que la segona doncs, és la important, és on us permet executar aquesta acció, no? Portar a terme l'acció definida en el pla de negoci. Doncs, bueno, aquí us deixem una mica les dades. Normalment, no sé si hi haurà canvis aquest any, en principi no, però hi haurà 2 convocatòries, cap al juliol i a l'octubre, i són projectes també, el primer de 12 mesos i el segon de 24. Doncs aquí també teniu més detalls, són una mica similars a la resta d'ajuts d'acció. I a més, passem als projectes d'R+D, antics nuclis, que també són d'acció. En alguns casos doncs, també hi ha altres organismes, per exemple, els projectes de R+D Green, d'acció i de l'Agència de Residus. Jo crec que aquests són uns projectes, una convocatòria que molts de vosaltres coneixeu i que entre els membres del clúster aquest any ha tingut força èxit. I són projectes de recerca industrial o de desenvolupament industrial, doncs, per projectes més relacionats amb economia circular i residus. També hi ha de projectes d'R+D empresarial, doncs, que en aquest cas no tenen per què estar centrats en economia circular o residus. I, per últim, també els projectes d'R+D empresarial, que en aquest cas són individuals. La resta es pot anar en cooperació, i aquests, en canvi, són individuals i també compten amb fons FEDER. En tots els casos són convocatòries anuals. Aquí teniu les dates de quan es van publicar el 2025. En el primer cas es va tenir fins a finals de juny, en el segon fins a finals de maig i en l'últim fins a finals de juliol. Llavors, si més o menys és semblant aquest any, doncs també seria interessant començar a preparar propostes, i són projectes d'una durada de màxim 30 mesos des del moment de la sol·licitud, i en els primers 2 casos doncs, són projectes d'un pressupost mínim de 120.000 euros. Aquí també veieu els pressupostos que hi van haver doncs, aquest 2025, i jo crec que van tenir força èxit. Crec que la majoria dels projectes que es van presentar que encaixaven en aquestes línies doncs, van tenir prou èxit. I també doncs, a nivell individual, els R+D empresarial, aquí sí que és mínim 200.000 euros. En els 2 primers casos, les empreses que hi participin han de tenir com a mínim 2 anys de vida i tenir establiment operatiu a Catalunya, i poden ser individuals, en cooperació, amb altres empreses o també amb centres Tecnio, que aquí també teniu el llistat dels centres Tecnio. Llavors, aquí la intensitat de l'ajut varia en funció de si és un projecte de recerca o de desenvolupament experimental. Doncs, com veieu, els de recerca, els de TRLs més baixos, la intensitat d'ajut és major, i en canvi en desenvolupament experimental és menor. En el cas de les Tecnio, com ja ho sabeu, doncs sí que el finançament és el 100%. I aquí també comentar que l'ajut màxim per projecte és 250.000 euros. En aquest cas també està subjecte al règim de minimis. Per contra, en els ajuts individuals no està subjecte al règim de minimis,
crec que no hi ha màxim de projecte i aquí sí que està fixat que una empresa petita tindrà el 40% de l'ajut i una mitjana el 35%. Aquí també és exclusivament pimes, no? Seria la diferència. En l'altre cas hi poden participar grans empreses, doncs en aquesta només pimes. I en quant a les despeses subvencionables en aquests tipus d'ajuts, principalment despeses de personal, i en els primers dos casos també es permet unes subcontractacions pel màxim del 50% del pressupost i unes despeses indirectes del 7% que no cal justificar. I en el cas dels R+D individual, empresarial, hi ha un 40% de les despeses de personal que són automàtiques i que no cal justificar. I en quant als pagaments, també semblant a la resta d'ajuts d'acció, per les empreses 60% i 40%, per Tecnio 80-20, i en el cas dels R+D individual, que és el contrari, en el moment de la resolució 40 i en la validació 60. Aquí en tots els casos, després quan us passem la presentació, aquí teniu l'enllaç a les diferents convocatòries perquè pugueu consultar més informació. Això ja ho hem comentat, que són ajuts a fons perdut i per concurrència competitiva, o sigui que depèn de la puntuació que hagi obtingut el vostre projecte, s'acceptarà o no. Què més? Aquí també d'acció tenim els d'innovació tecnològica, els de projecte d'innovació tecnològica Green, aquest any no es van convocar, no sabem si aquest 2026 es convocaran o no, i en quant als d'innovació tecnològica per pimes, en aquest cas sí que es va convocar i les sol·licituds van tancar el 22 de juliol, i en els dos casos són projectes per incorporar tecnologies avançades. En el primer cas han de ser per reduir l'efecte del canvi climàtic i en el segon cas pot ser de qualsevol temàtica. També són projectes curtets, en el primer cas de 48 mesos i en el segon de 21, i en el primer sí que hi ha un mínim de 40.000 euros i 120.000 euros de projecte com a màxim, i en l'altre, com a mínim, el pressupost ha de ser de 100.000 euros. En els dos casos, com comentava, els beneficiaris han de ser pimes amb mínim 2 anys de vida i amb establiment operatiu a Catalunya. No són projectes amb consorci, sinó que és només un sol participant. Aquí sí que ja veieu els ajuts, 75% i 40% en el cas de pimes, i també en els dos casos està subjecte al règim de minimis. Aquí es permeten subcontractacions, adquisició d'equips, llicències, softwares, personal propi, etc. Aquí en aquest cas els pagaments són 40 a l'inici i 60 al final. També funciona de la mateixa manera que els R+D. Després tindrem els cupons d'acció. Aquests també és una convocatòria anual. Enguany la convocatòria va tancar el 13 de novembre. En aquest cas, com que són de concurrència simple, que és a dir, que a mesura que van entrant els projectes es van aprovant, en el moment que s'acaba el pressupost es tanca aquesta convocatòria. I aquí veieu que hi ha cupons de diferents tipus, d'innovació, tant green com de propietat industrial, per projectes de R+D, i en aquest cas són ajuts que permeten contractar a una persona acreditada en els diferents tipus de convocatòries i són pressupostos petits, són projectes de 12.000, 3.000 o també 12.000 euros per projecte, i et permet fer aquest estudi amb una persona acreditada. És un ajut del 100%, també subjecte a mínimis, i el pagament és en el moment de la validació al 100%.
Aquí també veieu el període d'execució que va ser aquest any. I llavors tenia en compte, per exemple, que això sí que hem tingut algun problema en alguns projectes, que s'ha de tenir en compte que en els de cupons d'innovació green només s'inclouen alguns tipus d'empreses. Aquí s'ha de consultar el llistat de l'impost d'activitats econòmiques que s'inclouen en aquesta convocatòria. Això, doncs, si us interessa, podem revisar si esteu dins d'aquest llistat i també us podem recomanar alguns assessors acreditats. Per exemple, doncs, en el cas del clúster MAP us indico aquí que Inèdit o OICO són membres acreditats i que tenen molta experiència en els cupons green, i també doncs, els centres Tecnio del clúster, Diopma, l'ICMAP, que tenen també persones acreditades i són centres Tecnio. Aquí també hi ha altres cupons d'estratègia i d'internacionalització que també són semblants a la resta. Què més? Ara passant als ajuts de l'Agència de Residus. Aquí, doncs, els que més ens interessen com a clúster són els de la classe C, i el projecte Sintec que us presentarem després doncs, està en aquest marc de la convocatòria. I després, com a empreses, podeu participar a la classe A i a la classe B. En el primer cas són projectes per implementar nous productes o nous serveis al mercat, i en el de classe C doncs, és més desenvolupament o testeig de nous productes o serveis. En l'últim cas, que és més enfocat a clústers, doncs és fer aquests estudis sectorials per veure el potencial de l'economia circular. Doncs en aquest cas hi poden participar empreses, organitzacions privades. Són ajuts de 24 mesos, les subvencions són fixes al 75% per pimes i 50% per no pimes, doncs també en aquest cas estan subjectes al règim de mínimis. Aquí, com veieu, doncs, són convocatòries també anuals. Aquest any doncs, la presentació va ser de gener a març. O sigui, aquest any no serà el març, sinó que serà el següent, el proper any. O sigui que en principi tenim tot l'any per preparar aquesta convocatòria. Són projectes de pressupostos baixos, de 60.000 euros per projecte, però crec que pot anar bé si teniu alguna idea de projecte que pugui encaixar en aquest marc de l'economia circular. També el pagament es farà en 100% en la validació, i doncs, es permeten hores de personal, compra de materials i equips, i també contractació a externs. Aquí, doncs, com que de vegades costa una mica saber quin tipus de projectes poden entrar en aquestes classes, aquí hi ha un llistat dels tipus de projectes que podrien encaixar, però, per exemple, si us interessa fer un projecte on explorar nous usos de materials reciclats o buscar noves aplicacions per materials reciclats, aquí hi ha una altra convocatòria específica per això, i que en aquest cas doncs, també és anual, i l'ajut màxim és de 120.000 euros per projecte. És una mica més, doncs és gairebé el doble dels anteriors. També doncs, us recomanem revisar-la si us interessa aquest tipus de convocatòria. I ara, passant a nivell estatal, explicarem una mica les agrupacions empresarials innovadores, i doncs també aquí els clústers amb segell AI, com és el clúster MAP, som els sol·licitants d'aquest projecte, i doncs hi hem de participar en consorci amb empreses que formin part de clústers amb segell AI i amb altres clústers AI. Aquí hi ha més línies, hi ha la línia 1 i 2, però en aquest cas doncs, us explicarem la línia 3 i la línia 4, que són les que hi participem normalment i la que creiem que més us pot interessar. Llavors, aquí comentar que aquest any, el mes d'agost, es va publicar unes noves bases d'aquestes convocatòries, d'aquestes línies,
i teniu també a disposició a través d'aquest enllaç, i hi ha diferents canvis. Això sobretot ho dic per les empreses que ja vau participar en convocatòries anteriors. Llavors aquí tenir en compte que hi ha alguns canvis rellevants que afecten aquestes convocatòries. Quant a la línia 3, projectes d'investigació, desenvolupament i innovació que contribueixin a l'autonomia estratègica, a la transformació digital i a la transformació ecològica. Són projectes que han d'estar alineats amb els reptes del clúster MAP i que responguin també a aquestes contribucions. I en el cas de la línia 4, que aquest any s'ha publicat per primer cop i que el clúster té un projecte que després ens explicarà en Marc Bisern, la línia 4 són projectes d'investigació, desenvolupament i innovació en cooperació, però que han de respondre a uns reptes estratègics concrets i que marca el Ministeri. En aquest llistat veureu els que va marcar el 2025, però de cara al 2026 seran uns reptes diferents. Aquest any vam tenir aquests 3 reptes: ciutats intel·ligents i climàticament neutres, components innovadors per un nou ecosistema de mobilitat, que aquest és el repte en el que s'emmarca el projecte ReVia, que explicarem després, i també l'últim repte, construcció industrialitzada i sostenible per una vivenda accessible. Llavors, en els 2 casos, són convocatòries anuals. El 2025, a la línia 3, vam presentar les sol·licituds abans del 31 de juliol, vam tenir des de l'11 fins al 31, i en el cas de la línia 4, aquí ho vam haver d'entregar abans de l'11 de setembre. Ja veieu que són dates complicades, però en aquesta propera convocatòria, si no m'equivoco, o si ho aconsegueixen, la previsió és que es publiqui abans. Ens han dit al març, o sigui que tindrem poc temps per fer aquesta preparació de projectes. Normalment s'allarguen, però no creiem que caiguin a l'agost. Llavors, són projectes de durada curta, d'un any, i aquí sí que destacar un canvi respecte a les convocatòries anteriors. Es permetien fer fins a 3 fases, i aquest any, si no m'equivoco, a les noves bases ja no s'inclou aquesta possibilitat de fer diferents fases d'un mateix projecte. En quant a la línia 3, el pressupost màxim són 400.000 euros i aquí comentar que el pressupost total del 2025 eren de 9 milions d'euros. Per la línia 3 i per la línia 4 eren 5 milions. Aquest any han anunciat que per totes les convocatòries hi haurien 8 milions. Llavors aquí ho tindrem més complicat, però si preparem propostes que encaixin en aquestes línies i en aquests reptes, creiem que podem tenir possibilitats. I en quant al pressupost per projecte de la línia 4, és com a màxim 800.000 euros. En quant als beneficiaris, com comentava, aquí sí que han de ser clústers amb segell AI i empreses i entitats que estiguin inscrites a la base de dades d'aquests clústers, que tots els membres del clúster MAP hi esteu inscrits. En quant als requeriments de consorci, això sí que és el més complicat d'aquestes convocatòries, aconseguir un consorci que compleixi amb aquests requisits. El mínim per la línia 3 és un clúster AI i 2 pimes, però aquí sí que sempre intentem anar de la mà també d'algun altre clúster AI i que hi participin com a mínim 3 pimes. En aquestes noves bases, si no m'equivoco, han eliminat la puntuació extra que afegien si participava una empresa de recent creació que puntuava 5 punts. Doncs ara aquest any em sembla que ja s'ha eliminat. Llavors aquí cada empresa ha de participar amb un mínim d'un 10% de pressupost i també hi ha una limitació que el pressupost màxim de les que no siguin pimes no pot superar el 70%. I en el cas de la línia 4, aquí el consorci sí que ha de ser més gran, mínim 3 AIs i 5 pimes.
però aquí doncs, recomanem per obtenir la puntuació màxima i poder accedir al pressupost màxim també del projecte, que hi hagi 4 EIs i 6 pimes. En cas de que hi haguessin 3 EIs, per exemple, no es pot arribar al pressupost màxim del projecte. Llavors aquí també s'ha de tenir en compte que les EIs que hi participin no poden ser qualsevol EI, sinó que han de respondre al repte que es seleccioni, no? Que ha d'estar vinculat el clúster, el tipus de clúster amb el repte que estigui marcat. En aquest cas, sí que la participació es redueix una mica, és mínim 4%, però sí que segueix mantenint que el pressupost màxim per no pimes sigui del 70%. Aquí, en quant a la intensitat de l'ajut, varia en funció de l'activitat que presentis. Investigació industrial és la que està més ben puntuada i va reduint també després desenvolupament experimental i innovació. Aquí també hi ha un detall important, i és que els projectes que es presentin per investigació industrial i desenvolupament experimental necessiten presentar en el moment de la sol·licitud un certificat conforme aquest projecte està dins d'aquesta tipologia d'ajuts, que això també és una gran diferència respecte a les convocatòries anteriors. I a més, aquí, en quant a despeses subvencionables, despeses de personal i subcontractacions, i aquí sí que és un dels avantatges d'aquesta convocatòria, i és que el Ministeri paga per anticipat, i a diferència de les convocatòries anteriors, on el clúster era l'entitat que rebia tot el pagament i després ho distribuïa a les diferents entitats participants, a partir d'ara cada empresa o cada centre rebrà directament la seva subvenció directament, i no és el clúster el que haurà de fer aquest repartiment i transferència. Així que les empreses rebreu per anticipat tota aquesta subvenció. Llavors, ara aquí tenim 2 ajuts més, que és la col·laboració público-privada i després també el de cadena de valor. En aquest cas, són projectes, són convocatòries que, com sabeu, ja hi podeu participar vosaltres, no depeneu de cap clúster, però sí que voldríem que coneixéssiu aquestes convocatòries, perquè creiem que són molt interessants per col·laborar, i aquí des del clúster us podem ajudar a veure la idoneïtat del projecte, buscar col·laboradors o inclús ajudar-vos també en la sol·licitud d'aquestes convocatòries. En el cas de la público-privada, de l'agència estatal, són projectes, aquí ja us avanço que el termini de sol·licituds de la convocatòria 2025 s'obrirà el 9 de gener i tancarà el 30 de gener. Jo crec que molts de vosaltres ja n'esteu preparant, però si algú potser té alguna idea de projecte que pot encaixar i encara esteu a temps de preparar alguna proposta. Són projectes de pressupostos elevats, de mínim 350.000 euros. El pressupost d'enguany és de 300 milions i el projecte s'ha d'incloure en alguna d'aquestes temàtiques: salut, indústria, defensa, espai, mobilitat, medi ambient, gairebé jo crec que la majoria de temàtiques que us podríeu imaginar. Els beneficiaris són empreses i organismes d'investigació nacionals, són projectes de 3 anys i ha de participar com a mínim una empresa i un organisme d'investigació. En aquest cas, l'empresa sempre ha de ser el coordinador, i la representació empresarial ha de tenir un mínim d'un 51% i cada participant ha de tenir un mínim d'un 10% de pressupost. Una empresa sola, com a màxim, pot tenir el 70% del pressupost. En aquest cas, els ajuts no són a fons perduts, són préstecs fins al 95%, amb unes condicions específiques que estan detallades a la convocatòria, i en aquest cas sí que hi ha subvencions per contractació de doctors,
fins al 60% del salari, que ha de ser com a mínim 29.000 euros. I en aquest cas els organismes d'investigació sí que tenen el 100% de la subvenció. Aquí es permeten tot tipus de despeses, personal, amortització d'equips, materials, costos indirectes, auditors, etc. I aquí el pagament és de forma anticipada, de manera individual a cada beneficiari. Ja per anar acabant, els de la cadena de valor industrial és una nova convocatòria del Ministeri d'Indústria i Turisme que compta amb fons Next Generation. Aquí tenen 140 milions per aquesta convocatòria que encara no s'ha publicat, però ja està anunciat a la web que en breus es publicarà. Jo he posat aquí que serà al gener, però és una dada que no està confirmada. Aquí el projecte com a màxim pot ser de 35 milions d'euros i s'hauria d'encaixar en alguna d'aquestes temàtiques. En general és producció sostenible i digitalització sostenible, però en cas de que s'emmarqui dins d'aquestes temàtiques s'assigna una puntuació addicional a temes de matèries primes crítiques, zero emissions, producció agroalimentària, medicaments, indústria aeronàutica o defensa. Llavors, aquí els beneficiaris pot ser qualsevol tipus d'empresa que tingui com a mínim 3 anys de vida i aquí sí que s'emmarquen alguns TNAEs específics, que hi ha el llistat disponible. Aquí també si teniu algun dubte de si podeu participar, us podem també ajudar a consultar-ho. Són projectes de 36 mesos, de 3 anys, i es permet finançar personal, equipament, material, llicències, etc. Aquí també el pagament és al 100% de manera anticipada. Llavors aquí us he posat aquestes taules perquè era una mica difícil de resumir, que és una convocatòria força complicada a nivell d'intensitats i de pressupostos, perquè hi ha diferents tipus de projectes. Per exemple, els d'investigació industrial són els que estan més ben subvencionats i aquí, per exemple, una petita empresa pot obtenir el 65% d'ajut més 15% en cas de que el projecte sigui públic i es puguin consultar aquests resultats del projecte. Aquí una cosa que no he comentat i és que aquesta convocatòria és de concurrència simple, o sigui, s'aniran acceptant els projectes a mesura que es vagin presentant. Si el projecte compleix amb tots els criteris i el Ministeri valida que s'emmarca correctament, doncs ja es concedeix el projecte directament i es tancarà quan s'hagi acabat el pressupost. Aquí també veieu, està molt petit, quins són els pressupostos mínims, no? Per exemple, per projectes de producció sostenible, doncs una PIME ha de participar amb com a mínim 500.000 euros, no? Perquè veieu una mica la dimensió d'aquests projectes. I aquí, doncs, si us interessa participar-hi o creieu que podeu tenir algun projecte, ens ho podeu dir i us podem assessorar i us ajudem a fer aquesta presentació. Després, a nivell europeu, això no és una oportunitat de finançament directament, sinó són serveis que tenim els membres del clúster per formar part d'ELCA, l'Aliança de Clústers de Materials Lleugers, en el qual participem des del 2020 i aquí doncs, el que us volíem presentar són aquests dos serveis que ens inclouen i per una banda és el Route to Innovation que ens permet doncs, cercar oportunitats de finançament europeu o socis per desenvolupar projectes que tingueu uns TRLs més baixos. Aquí es buscaran convocatòries, socis a nivell europeu per presentar en alguna de les convocatòries europees
i en canvi el Route to Innovation ja són TRLs més elevats, i aquí doncs és ja amb algun producte, amb una solució ja més desenvolupada, doncs els consultors d'ELCA ens ajudaran a validar aquest producte, a veure quins són els mercats que ens puguin interessar, i doncs finalment aquí s'obté un model de negoci i validar aquest producte amb algun client potencial, no? A nivell europeu. O sigui que aquí si teniu alguna idea de projecte o de producte que creieu que pugui encaixar, us animem a que ens ho dieu i fem aquesta consulta amb ELCA. Després també a nivell europeu, sabeu que aquí hi ha moltíssimes convocatòries, però sí que aquí ens agradaria presentar-vos, no, que ja pel programa del 2026-2027 hi ha moltes convocatòries relacionades amb els materials i la producció, doncs sobretot serien aquestes convocatòries de clúster 4 indústria. Aquí en aquest enllaç us hem deixat tota la informació relacionada amb aquestes línies. Ja és un esborrany, però perquè està força clar que es publicaran, que les sol·licituds seran del gener a l'abril d'aquest any. Després hi haurà una altra tongada de projectes que es presentaran, que s'obriran, diria que entre setembre i novembre, per acabar de presentar el 2027. Però doncs aquí, com veieu, ja hi ha un llistat de convocatòries que jo crec que els membres del clúster doncs, us podrien interessar molt a nivell de... Bueno, doncs aquí, com veieu, temes de matèries primeres, tecnologies per la innovació de l'extracció de materials crítics, molts temes també d'economia circular i reciclatge de materials, i temes també de manufactura avançada. Bueno, crec que aquí, si teniu alguna idea, doncs ens ho podeu dir, i també podem ajudar a buscar un consorci, no, a nivell europeu. I ara doncs passaríem a la part dels projectes que hem obtingut en el marc d'aquestes convocatòries públiques des del Cluster MAP el 2025, i com ja hem anat comentant, doncs us explicarem projectes en el marc d'acció i l'Agència de Residus, de l'AEI i també doncs, dels Euroclústers. Jo mateixa també us presentaré el projecte Mat4EU d'Euroclústers i el Sintec de l'Agència de Residus, i després doncs, comptarem amb 4 representants d'aquests altres projectes vinculats a les convocatòries AEI i IRC. En quant al projecte Mat4EU, Advanced Materials for Sustainable European Future, doncs aquí és un projecte com el POLRE, que és de la mateixa convocatòria, que molts de vosaltres ja coneixeu. A nivell europeu s'han aprovat 16 projectes, dels quals 8 són a Catalunya, i un d'ells doncs, és del Cluster MAP. És un projecte en el qual hi participem amb 5 clústers més de materials, de Dinamarca, de Polònia, d'Alemanya, de França, de Lituània, i és un projecte que té l'objectiu d'enfortir l'ecosistema europeu de materials avançats. Així com el projecte POLREC estava molt centrat en polímers, aquest projecte doncs, està centrat en materials avançats en general. Així s'inclouen tipologies de materials com metalls, polímers, biopolímers, ceràmics i compòsits. I doncs, el que farem aquí és teixir aliances estratègiques i donar suport a les pimes i fer més accessible doncs, aquests materials al mercat. En quant als sectors que es contemplen en aquest projecte són la mobilitat, l'aeroespacial i defensa, construcció, agroalimentari i packaging, energia renovable i salut. És un projecte de 3 anys que va començar a l'octubre i té 2,6 milions d'euros de pressupost, i per pimes gairebé 2 milions d'euros.
Llavors aquí és l'oportunitat de finançament que també us podria haver explicat a l'apartat anterior i que aquí doncs ja us demanem que estigueu molt atents perquè tenim 60.000 euros per PIME. Tenim previst finançar al voltant de 32 projectes a nivell europeu. Així que aquí us animem molt a les empreses catalanes a que us presenteu en aquesta convocatòria. Ja a Polrec, doncs, per exemple, els socis alemanys, a totes les empreses daneses, per exemple, doncs van ser molt espavilats, no? I van presentar molts projectes. En el cas de Polrec sí que hi va haver alguns membres del clúster i altres empreses a nivell estatal que van tenir projectes, però no vam ser prou ràpids. Així que aquest any, en aquest projecte, doncs ja us avisem de manera molt anticipada perquè encara la convocatòria no s'ha obert. Està prevista que la primera s'obri el mes de maig i la segona convocatòria el mes de novembre. Així que ja us anem anunciant aquesta convocatòria perquè creiem que pot interessar molt, ja que és molt transversal i doncs, aquí finançarem projectes d'innovació de materials avançats en el marc dels sectors que ja hem comentat, no? Llavors aquí ja us anunciem aquestes convocatòries que més endavant doncs, ja farem sessions més específiques informant d'aquesta convocatòria. Però aquí ara el que estem fent des del Consorci és fer una recopilació de les necessitats de les nostres empreses per dissenyar aquesta convocatòria oberta. Que, aquí doncs, ja us demanem si podeu escanejar aquest codi i respondre a aquesta enquesta que us portarà menys d'un minut. No cal que us responguin només les pimes, sinó també centres tecnològics o universitats, perquè sí que és veritat que aquí seran les pimes les que tindran el finançament directe, però podran fer subcontractacions a centres, a universitats. Llavors aquí també us demanem que completeu aquesta enquesta molt ràpida de saber en què treballeu o quines necessitats teniu de projectes, no? I sí, jo crec que això és una mica tot. Amb això doncs, dissenyarem la convocatòria i doncs, els membres del clúster MAP estaran més ben valorats, no? En el moment de... Sí que hi pot participar qualsevol empresa a nivell europeu, però els membres del clúster MAP tindran puntuació addicional. Llavors aquí també us animem a seguir el projecte a xarxes o també tenim la informació publicada a la nostra pàgina web. Llavors, aquí també especificar que dels altres 15 projectes que hi ha a nivell europeu, tots ells també tenen finançament en cascada. Llavors, potser també us animem a consultar els altres projectes d'aquesta convocatòria perquè jo crec que també tindreu oportunitats potser de fer algun projecte d'aquests euroclústers. I ara, doncs, passant a aquest altre projecte de l'Agència de Residus, el projecte SINTEC, Sinergies Intersectorials per l'Economia Circular, un estudi d'aquests 4 clústers, clúster MAP, tèxtils.cat, residus i packaging. És un projecte de la convocatòria d'Economia Circular de l'Agència de Residus. Perdoneu. I doncs... Magda, ho pots explicar tu? És que no tinc veu. Sí, perdoneu. Doncs res, veieu aquí, és una convocatòria de l'Agència de Residus, no?, que ha començat doncs, aquest maig i que acaba a l'abril que ve i té com a objectiu doncs, fomentar l'economia circular, no?, en concret de la indústria textil dels polímers tècnics. Perdó. Llavors, ja pots? Has dit? Vale, perdó. Llavors, això, estem involucrats aquests 4 clústers i compta amb un pressupost de 40.000 euros.
Llavors, bueno, aquest projecte es va iniciar el 15 de maig d'aquest any amb una jornada que vam fer en el Sincrotró Alba i en la qual doncs, es va exposar una miqueta la necessitat de fer aquest projecte i a través d'una enquesta que es va fer doncs, es van identificar ja alguns reptes, no?, més prioritaris de diferents empreses i organitzacions, doncs sobretot membres, no?, d'aquests 4 clústers. I el 11 de desembre, el passat 11 de desembre, ja es va fer una sessió més de treball, no?, el primer taller a Terrassa, doncs ja més enfocat a diferents taules de treball per anar doncs, desglossant, no?, aquests reptes i anar trobant diferents possibles solucions que l'objectiu és que al final del projecte doncs, s'identifiquen un mínim de 2 projectes col·laboratius entre els diferents membres dels 4 clústers, no? Llavors, la següent sessió serà l'11 de febrer, que es donarà continuïtat doncs, a aquestes primeres idees que van sorgir en el primer taller, i el 29 d'abril, en un format més de jornada, doncs es presentaran tots els resultats que han anat sorgint de totes aquestes sessions i bueno, es farà un estudi, no?, de totes les idees i tots els reptes doncs, que han anat apareixent i de com totes les idees que han sorgit per anar donant solució i bueno, diguem-ne que un dels objectius serà també fer un estudi, no? Exacte, l'estudi final del projecte, que inclourà tot això, no? Barreres, oportunitats, iniciatives prioritàries de simbiosi industrial entre aquests 4 sectors. Bueno, no sé, Ona, sí, t'has recuperat, vols dir alguna cosa? Jo crec que he parlat massa a l'apartat anterior i ara m'he Bueno, quedat sense veu, així que gràcies per explicar. Us animem a participar en aquestes sessions doncs, perquè l'objectiu és poder presentar projectes col·laboratius en una de les convocatòries que us hem presentat anteriorment del programa de l'Agència de Residus, així que és una bona oportunitat per començar doncs, a traccionar aquests projectes. Molt bé, doncs per part meva ja he acabat. Després, si teniu algun dubte de les convocatòries o d'aquests 2 projectes, ho podem comentar, però ara doncs, dono pas a en Marc Visern, que ens presentarà el projecte Revia. En aquest cas crec que hem comentat que deixaré de compartir pantalla i serà en Marc el que farà aquesta compartició. Gràcies. Moltes gràcies, Ona. Se'm sent? Et sent? De moment no veiem la pantalla. No es veu? Jo no ho veig. Em deien a mi que abans ho hem provat, Sí, sempre passa. No es veu, no? Es veu blanc. No, Si pots, vale. prova de sortir... Tornar i tornem a provar. Sí. Ara sí. Ara sí es veu, sí. I ara mode presentació? Perfecte. Sí, Molt ara bé. sí. Molt bé. Endavant, doncs, com vulguis. Bueno, gràcies per invitar-nos, no? Des de Cinexlot Impresa i sobretot també des de Ràbia. És un plaer per mi formar part del projecte i parlar parlar-vos una mica i explicar-vos una mica sobre el projecte. Molt bé. Revia, què és? Desenvolupament experimental de solucions avançades per la segona vida de les bateries, no? Això ho orientem, diguem-ne, des de la sostenibilitat, la circularitat i la digitalització. Com ja ha anat dient l'Ona, això és un projecte que ha estat, diguem-ne, subvencionat per l'agrupació empresarial innovadora, la línia 4, aquesta que va ser una mica difícil de presentar perquè va ser èpoques complicades, estem parlant de mitjans d'agost, principis de setembre, però tot i això, doncs,
gràcies al MAP, gràcies al clúster MAP i de la feina dels altres membres del Consorci, estem orgullosos de poder dir que ens l'han concedit, que hem tingut resolució favorable. Com veieu, participants, aquí hi ha 4 clústers, el clúster d'automoció de Catalunya, com no, el clúster MAP, materials avançats, el clúster digital i el Centre Espanyol del Plàstic. I també som unes quantes empreses amb Millor Battery, que és l'usuari final, però hi ha altres empreses que també ajudem a donar solucions, com és Inèdit, CADTech, l'Earticker, que és un centre tecnològic, i nosaltres Cinecrot Impress. El projecte ha estat tenir un pressupost d'uns 800.000 euros i ha estat subvencionat en uns 450.000. Això és subvenció a fons perdut que hem rebut tots els participants, cada una de les empreses una part, i la durada del projecte és d'1 any. Des del 15 de setembre, és a dir, des que presentem, fins al 15 de setembre del 26, que és quan acaba el projecte. Molt bé, com va sorgir la idea? Doncs Millor Battery ens presenta un repte i és que amb el creixement de la mobilitat es generen bateries que arriben al seu final de vida i per tant necessitem pensar com treballar aquesta segona vida de la bateria, no? En una indústria que va cap a un món més electrificat, on hi ha més bateries, no només podem generar, diguem-ne, residus amb el cotxe, amb l'ús del cotxe, sinó també quan acaba l'ús de la bateria i, per tant, convertir això una mica més sostenible, més eficient i tenir en compte principis d'economia circular, no? Llavors s'identifiquen 2 punts crítics, un és el producte en si, és a dir, la bateria, quan acaba, què en fem d'ella, i l'altre és el procés, no?, de fer aquest segon ús. Llavors el problema està aquí, en els residus, en el cost diguem-ne, resoldre el tema de la segona vida i amb l'impacte ambiental que genera. Tenint en compte que hi ha un reglament de la Unió Europea en el qual és obligatori una certa traçabilitat quan acaba el producte, quan arriba al final de la vida del seu producte, i també una circularitat obligatòria en quant a reciclatge de materials. I què plantegem? Doncs Revia, el projecte, el que planteja són 3 solucions. Tenim l'empresa Millor Battery al mig, que és un fabricant de bateries, i a les altres institucions el que fem és donar solució als reptes que ens planteja Millor Battery, no? Des d'un punt es dissenya i es fabrica un envolvent més lleuger per la bateria, és a dir, una caixa per la bateria més lleugera, que sigui reciclable, òbviament, i que tingui una eficiència tèrmica, diguem-ne, una mica més, amb unes certes propietats de les que avui no té, no? També es crea un bessó digital de la planta de fabricació de bateries. Com dèiem, hi havia 2 punts de contacte, un és el producte i l'altre és el procés. Aquesta s'afoca en el procés. Doncs amb aquest bessó digital la idea és poder modelar i simular el funcionament de la planta per optimitzar fluxos, rebuig i també colls d'ampolla, no? És a dir, fer el procés més eficient. I la tercera solució ve de la part aquesta part més transversal, no?, que és l'estudi sobre solucions centrades en la circularitat del procés i el producte, no aplicant criteris d'ecodisseny. Molt bé, em centro una mica en el paquet de treball 3, que és el que estem treballant nosaltres conjuntament amb l'Earticker, i és que aquí es tracta de crear o desenvolupar unes envolvents polimèriques amb electrònica impresa incorporada. El desenvolupament, un dels punts és desenvolupar nous materials polimèrics avançats que contribueixin a reduir el pes d'aquest paquet de la bateria i oferir una gestió tèrmica passiva, és a dir, extreure temperatura quan és necessari, utilitzant també materials ignífugs, perquè quan hi hagin problemes, normalment quan una bateria té un problema, diguem-ne, s'incendia, intentar contenir aquests problemes, no?, aquests incendis a dins de la caixa de bateries. També s'integra electrònica impresa a dins d'aquesta envolvent i la idea és integrar sensors de temperatura mitjançant electrònica impresa a diferents punts crítics d'aquesta envolvent per poder monitoritzar en temps real aquesta temperatura i poder actuar
tant amb extracció de temperatura, amb aquesta gestió passiva, o amb l'altre element que incorporem, que és una gestió activa, és a dir, el que fem és incorporar un actuador, un calefactor imprès, no? que estigui integrat, disculpeu, en la base d'aquesta caixa de bateries, perquè quan es necessiti temperatura doncs es pugui, diguem-ne, augmentar la temperatura de la caixa. Això passa poques vegades, sobretot aquí a Espanya, però alguns que ens agrada esquiar sabem que quan la temperatura està a la vora de 0 graus o per sota dels 0 graus, quan traiem el mòbil en aquestes temperatures, la bateria s'acaba bastant ràpid. I és que les temperatures treballen bé les bateries, disculpeu, treballen bé a una temperatura de 20-25 graus. Llavors, quan les condicions són una mica més extremes en quant a temperatures, és a dir, 0 graus o per sota d'aquesta temperatura, l'eficiència, diguem-ne, l'autonomia d'aquesta caixa, d'aquesta bateria, cau bastant. I aquesta és la idea, no? Aquesta gestió activa ve a resoldre aquesta problemàtica. Us explico una mica pels que no sapigueu què és això de l'electrònica impresa, amb el qual fem aquests heaters i aquests sensors de temperatura. L'electrònica impresa, bàsicament, la manera que ens agrada explicar-ho des de Cinex és que és una tecnologia disruptiva que el que ens permet és crear components electrònics intel·ligents, no? Que són molt fins, com es veu aquí en aquesta imatge, que estan basats en materials avançats, és a dir, tintes conductives, dipositades sobre superfícies flexibles, de manera que és molt fàcil integrar-ho. Alguns dels avantatges d'aquests dispositius són que són molt lleugers, són flexibles, són superprims, estem parlant de micres, 100 micres, inclús pot ser una mica menys, i això és, per tant, és enrotllable. Al ser enrotllable ho podem imprimir en bobina. I a l'imprimir en bobina tenim altes velocitats i, per tant, els costos se'n redueixen una mica. I, per tant, en diem que és una tecnologia cost eficient. A part, és robusta. Si us fixeu en el dispositiu que hi ha en aquesta mà, doncs això no es pot trencar fàcilment amb un cop, amb un xoc. Això s'ha de perforar de manera deliberada o estripar, i és un plàstic, vull dir que costa aixafar aquests components, per tant estem parlant d'una cosa bastant robusta, i a més diem que té un punt en el procés i en el producte en si que és més sostenible que l'electrònica convencional. Per què ho diem, això? A part de que podem fer servir materials reciclats o biocompatibles o bioreciclats inclús, no? També diem que és una tecnologia additiva, perquè es tracta d'impressió. A la impressió nosaltres posem el material on volem, no generem rebuig. L'electrònica convencional es fabrica amb tecnologies subtractives, que el que són és, diguem-ne, extreure materials amb químics. Això genera rebutjos i també aquests rebutjos estan plens de químics i, per tant, no és tan sostenible com l'electrònica impresa. Molt bé. Objectius, resultats esperats i propers passos. Doncs la idea, ja ho esteu veient, és reduir pes. Una de les missions és reduir pes, millorar la seguretat de les bateries amb aquests materials també ignífugs i integrar aquesta monitorització tèrmica i gestió activa, no? Els resultats esperats és que tindrem un prototip funcional d'aquesta caixa de bateries. També tindrem un model simulat digital de l'estat actual de la fàbrica, és a dir, del procés de fabricació, i un estudi d'impacte ambiental amb propostes de millora per fer aquestes peces, aquests productes i aquests processos de forma més reciclable. Els propers passos seran, per tant, escalar aquesta solució a nivell industrial i inclús els aprenentatges poder exportar-los a altres sectors com pot ser el packaging, la Internet of Things, no? Internet de les coses, o la mobilitat, diguem-ne, en vehicle més de més pesatge. Això està pensat ara mateix, aquest prototip funcional que fabricarem, doncs està pensat per mobilitat lleugera. La idea seria escalar-ho a mobilitat d'alt tonatge, no? L'Ona ja ha explicat una mica què és el programa de l'AI Línia 4, però sí que m'agradaria dir algunes de les coses que com a empresa que participant en aquestes convocatòries és una gran oportunitat
per accelerar projectes col·laboratius, no? Òbviament, el fons perdut que ens donen ens ajuda a reduir riscos quan estem fent aquestes innovacions. És a dir, no es presenten o no presentem projectes per presentar un projecte, sinó que el que fem és una cosa que estem treballant, intentar buscar una línia subvencionable per reduir aquest cost associat a la innovació, no? I com a recomanació, com a idea, m'agrada participar en aquests projectes doncs, perquè busquem sinergies importants amb clústers, no? Com per exemple el Cluster Map, on surten noves oportunitats sempre. Per tant, sempre és interessant estar en contacte amb aquests ecosistemes i també amb pimes tecnològiques, no? Aquestes empreses que tenen la ment oberta a innovacions i, diguem-ne, connectar amb el que avui en dia es diuen aquests early adopters, que tenen una ment més oberta. També és important definir bé els rols al principi del projecte, què farà cada participant, una mica quins són els objectius de cada soci, de cada paquet de treball, per deixar les coses clares des del principi. I jo diria que una de les coses que s'ha de tenir en compte a l'hora de plantejar un projecte d'aquests és que s'ha de ser ambiciós, hi ha d'haver-hi innovació, perquè si no hi ha innovació, diguem-ne, el finançament no és, o no te'l donen, o no te'l concedeixen, o és molt reduït, però també s'ha de ser prudent, perquè el temps és limitat, com heu vist, hi ha un any d'execució de tot el projecte. S'ha de dir que durant aquest any 3-4 mesos se'ls menja la resolució, per tant, a temps efectiu n'hi ha una mica menys d'un any, i els objectius s'han d'assolir. No es pot fallar en aquest sentit, no? No es poden córrer riscos excessius en aquest sentit. Per tant, el que dic, s'ha de ser ambiciós, però amb un punt de prudència. I això és tot el que us volia compartir avui. Espero que hagi sigut una mica, diguem-ne, il·luminador. I res, aquí teniu les meves dades. Si voleu contactar amb mi, doncs, encantat. I fins aquí la meva presentació. Si teniu algun dubte, o crec que ho parlàvem al final de... Sí, les preguntes les deixarem pel final, Marc, sí. Molt bé, Magda. Doncs Però deixo de compartir. gràcies. Sí, moltes gràcies, Marc, i moltes gràcies per aquests inputs, no? I aquests consells que es donen també al final, que crec que és molt útil, no? per engrescar aquestes empreses i organitzacions de cara a aquesta nova línia que ha sortit, no? De les AEIs, que sí que no, bueno, té molt de potencial, però també s'ha de tindre en compte amb tot això que ja has documentat. Molt bé, doncs el següent projecte és el de Building Legacy, fase 2, que ens el presentarà en Markel Cormenzana de Holon. Així que tu mateix, sí, ja ho veiem. Perfecte. Ai, ara no. Ara sí, ara sí, perfecte. Quan vulguis, Markel. Molt bé, doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada i també contar la nostra experiència. Volia agafar-me també a l'últim que ha comentat el Marc, també per posar de relleu el valor que té aquest tipus de convocatòria. En el nostre cas també es tracta d'una convocatòria AEI i el valor que té poder tenir un recolzament, en el cas de finançament públic, per poder fer innovacions, per poder plantejar alternatives en mercats que encara són molt verds, diguem, no? Molt inicials, no? Diguem, mercats on la demanda no està encara prou madura, no? Com per poder tenir una conversió directa, no? De desenvolupar una nova tecnologia o un nou producte i es trasllada a curt termini ja en un producte viable, no? Que pot anar al mercat. I aquest tipus de convocatòries ens donen la possibilitat de mirar una mica més endavant, no? I explorar futurs més desitjables sense la pressió de ser, diguem, econòmicament viables a curt termini. Jo crec que això és una cosa que és molt important per poder, diguem, incorporar innovacions que siguin transformadores de veritat. En aquest cas, vinc a presentar-vos el projecte Building Legacy, com he dit, finançat per la convocatòria AEI, que s'ha desenvolupat en dues fases. Avui faré una introducció breu de lo que vam fer en la primera fase i després aterraré la segona fase, que és la que hem començat aquest any, també amb aquest endarreriment també de mesos fins que arriba la resolució de la convocatòria, però estem ja amb la maquinària, diguem, a tota velocitat. Primer, una presentació breu, soc Markel Cormenzana, lead del projecte Building Legacy de la part de Holon. Holon és una agència de disseny, recerca i innovació
que treballen en diferents àmbits. Un dels àmbits en el que hem treballat molt és en l'àmbit de l'economia circular i com podem aplicar la intel·ligència i la forma de fer del disseny a l'hora d'integrar solucions més circulars, més sostenibles i més innovadores. El projecte Building Legacy té aquest partenariat. Hem de dir que en la fase 1 del projecte estava també inclòs el clúster de disseny, que en aquesta fase 2 no ha pogut ser-hi. Tenim el clúster de materials avançats, el clúster d'energia eficient de Catalunya, i després tenim a nivell d'empresa, tenim Comsa com a gran empresa, nosaltres Holon com a petita empresa vinculada al món de disseny, després tenim la Salle com un partner del món de la recerca de les universitats, i Intenic com a startup vinculada al món digital, el desenvolupament i amb capacitats vinculades a l'intel·ligència artificial, versos digitals, etc. Inèdit, també com una IEM especialitzat en l'avaluació ambiental i en portar la perspectiva ambiental i, com havia dit abans ja, el clúster d'energia eficient de Catalunya. Quin és el repte que des del Building Legacy volem fer front? És un repte pesat i gran. Tenim un gran repte material en l'entorn construït. Aproximadament encara el 54% d'empès dels edificis encara acaben en l'abocador i això està molt lluny dels objectius que s'han plantejat a nivell europeu com a nivell directiu. A més, no només és que aquest 54% en comptes de tenir un final de vida més adequat acaben en l'abocador, sinó que, a més, el tipus d'escenari de fi de vida en termes de sostenibilitat és molt poc adient. Ha de ser un problema de gran volum i, a més, amb un escenari de final de vida que no és l'adequat. Per tant, enfrontant una mica aquesta situació, vam iniciar el projecte Building Legacy, que té com a objectiu accelerar, des de la tecnologia, accelerar la reutilització. Així com la reutilització és una estratègia, és una tàctica que s'està implementant en diferents sectors. Per exemple, un exemple molt clar és el que té a veure amb els envasos, que és un dels sectors líders en els que està integrant la reutilització. El sector de la construcció encara, per moltes raons diferents, des de tècniques normatives i de mercat, encara és un sector que ha anat molt darrere d'integrar aquest tipus de pràctiques. Doncs aquest projecte tracta de resoldre o de tenir més claretat sobre aquesta pregunta. Com pot la tecnologia ser al servei de la transició circular de l'entorn construït? Com pot ajudar les tecnologies transformadores? Com poden ajudar a fer que això sigui viable? Durant tota la fase 1 el que vam fer és fer una bona recerca del cicle de vida i de la cadena de valor de l'entorn construït, és a dir, des que es desenvolupa el projecte arquitectònic fins que es fa la licitació material, es construeix, es fa servir l'edifici i, finalment, fins que aquest edifici arriba al seu fi de vida i es pot reintroduir en un nou cicle de reutilització. Vam dedicar molt de temps a intentar entendre molt en detall les necessitats i els problemes, les barreres que identificaven cadascun dels agents de la cadena de valor i per quina raó no estava passant que la reutilització sigui una realitat. Així com en pràctiques arquitectòniques més vernaculars, la reutilització era un fet simplement perdonat, que es feia, en la construcció i en els projectes arquitectònics més contemporanis s'ha anat perdent això. Volíem entendre què és el que ha pogut fer que això no passi, que no sigui una realitat efectiva. A partir de la identificació d'aquestes necessitats de la cadena de valor, vam construir una proposta de valor, un model econòmic i un model de governança d'aquesta tecnologia, d'aquesta plataforma, i hem determinat una sèrie de funcionalitats de la solució tecnològica que hem acabat desenvolupant. Aquí he deixat alguns dels resultats del projecte en què podem trobar barreres, necessitats i valor necessari per cadascun dels diferents agents de la cadena de valor. En aquest cas, ens centrem molt en les empreses d'arquitectura, que són qui pot fer la prescripció de materials reutilitzats per incorporar-los en nous projectes arquitectònics o d'entorn construït, sigui d'obra civil o altres tipus d'obra. Per altra banda, les empreses que fan la deconstrucció, que tradicionalment ha sigut una deconstrucció molt poc selectiva, però que la voluntat i el mandat polític i directiu a nivell europeu és que sigui una deconstrucció cada vegada més selectiva. I, per últim, empreses promotores, empreses que es dediquen a la promoció d'entorn construït.
que són, diguem, qui té la capacitat d'encarregar una de construcció selectiva més adequada i també qui pot, diguem, decidir licitar la incorporació de pràctiques també de reutilització en els seus edificis. Una mica sumant tota la recerca inicial que es va fer, se va fer una proposta d'una plataforma digital que incorpora una sèrie d'elements importants, és a dir, una d'elles, per exemple, és que la plataforma ha de donar espai, ha de ser un marketplace de serveis, és a dir, una empresa que fa de construcció selectiva ha de trobar en aquesta plataforma un espai per poder oferir els seus productes, que ha de ser interoperable amb altres serveis. Per exemple, una cosa que vam observar és que, per exemple, a plataformes generalistes, com pot ser Wallapop, ja existeix molta economia de reutilització d'elements constructius, però de manera molt informal i que hem de ser capaços tant de lo informal com solucions més formals, com per exemple amb la que compta l'ITEC, han de poder ser interoperables amb el que nosaltres fem. Hem d'aconseguir també que els elements caracteritzats per poder reutilitzar estiguin ja disponibles abans inclús que es faci la construcció de l'edifici. I també vam integrar dues coses importants també. Per una part, integrar-nos dins dels esforços a nivell europeus, per exemple, la directiva Levels en termes de consideració de la sostenibilitat d'una inversió o en el cas de la sostenibilitat d'una construcció i que el valor econòmic residual dels components poden ser una palanca que faci que, per exemple, un gestor patrimonial que té edificis aquí a Barcelona decideixi fer una caracterització per entendre quin immobilitzat material compta amb el seu edifici i aquest valor residual econòmic pot ser una eina per assegurar que podem tenir caracteritzat el parc material del país d'una manera molt més ràpida i òptima. Aquí tinc un vídeo curt que es veu molt breument la plataforma que va ser resultat de la primera fase, la que veiem és una plataforma funcional en la que tenim diferents seccions, productes, projectes, l'impacte ambiental i podem veure també una secció de novetats. Veiem que cada producte que es puja a la plataforma té una sèrie de dades importants. Una molt important va ser tota la part que té a veure amb el passaport de l'edifici, és a dir, del component. Poder tenir la traçabilitat d'on ve aquest component, de quin edifici, quin recorregut ha fet i també, molt important, quin és l'impacte ambiental que ha tingut aquesta transferència i també quin seria el potencial estalvi ambiental que podries produir d'integrar un component reutilitzat dins d'un nou projecte arquitectònic o de construcció civil també. Això va ser el resultat de la fase 1. A la fase 2, que just hem començat aquest any, el que volem és estendre l'abast de la plataforma contemplant específicament algunes fases que no estaven tan integrades dins de les funcionalitats actuals, com són la logística, el magatzem i l'obra. També incorporarem la potencialitat dels agents d'intel·ligència artificial a l'hora d'assegurar que els arquitectes, a l'hora de fer un projecte, mitjançant aquests agents, tinguin facilitats a l'hora de, per exemple, analitzar un projecte arquitectònic i que l'agent li digui «Oi, aquest component que tens plantejat per a aquest projecte podria substituir-ho, per exemple, per un component que hi ha a la plataforma. O aquest component que hi ha a la plataforma podries fer una adaptació constructiva al teu projecte i poder integrar-ho aquí i aquí. És a dir, algo que ajudi a l'hora de prendre la decisió de com incorporar aquests components reutilitzats dins del meu projecte. I per últim també farem una altra línia important en aquest projecte que serà treballar en la caracterització econòmica dels edificis, del parc d'edificis existents. Mitjançant dues estratègies, una estratègia top-down, que seria crear una sèrie d'arquetips d'edificis del parc d'edificis de Catalunya i poder caracteritzar aquests edificis per metre quadrat, aquests edificis quin valor residual de components reutilitzables tindrien. Amb aquest procediment poder donar una xifra, poder donar una data a aquests gestors patrimonials perquè puguin tenir un incentiu a l'hora de, ara que ja sé que els meus edificis o els edificis que jo gestiono tenen un valor residual econòmic d'X, si jo faig un exercici d'una caracterització molt més en detall, puc tenir una informació rellevant
que m'ajudi a posar aquests components a l'abast d'aquest mercat de segona mà. Doncs seria bàsicament aquesta última línia, seria atacar aquests agents que tenen edificis i que podrien tenir la possibilitat de sortir al mercat amb oferta de productes potencialment reutilitzables, que és un dels problemes que hem trobat, com en qualsevol plataforma, tenim un repte que és tenir prou d'oferta com per resoldre la demanda i, per l'altra banda, si no tenim prou demanda, l'oferta no s'activa. Doncs hem d'arribar a un equilibri crític entre oferta i demanda perquè això agafi inèrcia pròpia. Una mica amb aquesta idea que us estava comentant ara de poder ser capaços de, mitjançant un càlcul molt senzill i posar una direcció i creuar el catastre i les dades d'aquest tipus d'edificis, poder tenir una xifra molt ràpida de quin seria el potencial valor residual d'un edifici. En aquest cas, per exemple, és un projecte que van fer, un pilot van fer al mercat d'Abaceria, aquí a Barcelona, i poder tenir una xifra ràpida que ens doni, aquest és el valor que aquest edifici podria tenir, i després poder anar, fent una categorització més detallada. És a dir, aquí tinc finestres que van a aquest preu per metre quadrat, aquí tinc uns tancaments metàl·lics, que van a aquest preu per metre quadrat, doncs poder anar, determinant una mica més en detall el material i components existents i com això pot alimentar, un parc material potencialment utilitzable a Catalunya. Això és tot, el que vam fer a la fase 1 i el que hem anat ja per la fase 2, que es desenvoluparà entre ara i juliol del 26. I res, molt contents de més endavant, quan tinguem més coses a mostrar de la fase 2, a compartir amb tots vosaltres i poder també compartir una mica experiències i si algú s'anima a presentar alguna d'ell, també compartir una mica les misèries i les alegries de la convocatòria també. Doncs moltes gràcies, Markel, per la teva presentació. Sí, deixarem les preguntes també pel final, a veure si n'hi ha alguna. I ara donarem pas al següent projecte, que és Arceram, materials i motlles innovadors per a joieria ceràmica personalitzada, que el presentarà Carlos García, d'Estil Ceram, i la Ruth García, de Solca. Hola, Aquí bon esteu. dia. Hola. Aquí estem els dos. Molt bé. A veure si no podem tenim compartir. problemes. Sí. Ens posa que només ho poden compartir organitzadors i moderadors de la reunió. A veure. Sí. Abans ho hem provat, no? No, és que ens hem canviat d'ordinador. Vale, heu fet canvi. Si no... Ara ja hauríeu de Ara sí, poder. ara sí. Val. Val. Perfecte. Ho veieu veieu? bé? Ara sí. Sí? Va, perfecte. Començo jo i després la Ruth us explicarà alguna cosa més. Bàsicament el nostre projecte, que es diu Art Ceram, és... Perdona un moment, Carlos, no ho veiem en mode presentació, eh? No sé si No? has donat... No sé. No veieu la presentació? O sigui, la veiem però en el PowerPoint, diguem-ne. Veiem la... Nosaltres sí que ho estem veient gran. Vale. Bueno. Quan ho faig... Sí, bueno, si no ho fem així ja està. Vinga. Ho deixem així. Es llegeix, no? Es veu prou bé? Sí, no es veu, es veu. Sí, fas aquí. Això. Això és per fer gran. Val, doncs... Bueno, em sap greu veure-ho així. Doncs ho seguim així, si us sembla. Sí. Val. Bàsicament el que volem al projecte Arceram és fer peces de joieria, que és el que fa l'empresa Solca, però que es puguin produir d'una manera bastant ràpid i eficient, sent peces diferents, amb sèries curtes. Això prové una mica d'una banda de coses que està fent Solca, de peces, per exemple, de joieria en formes vegetals,
que són bastant complexes, i d'altra banda, a Steeltheram hem estat treballant amb injecció de baixa pressió per poder treballar amb motllos molt econòmics que es poden imprimir en 3D. També participa al projecte, de fet, sí. Us faig una mica la presentació general. Això serà de l'1 de setembre, va començar el projecte, fins al 31 d'agost. Són 12 mesos. El pressupost són quasi 100.000 euros. La subvenció és un 62%, més o menys. I participem al clúster de materials, Diogma, Steeltheram i Solca. Tal com us deia, Solca fa la part de la joieria pròpiament, el disseny de les joies, Steeltheram fent el que és la fabricació de la joia, i Diogma el que fa és el feedstock, la preparació de la pasta que s'ha d'injectar. Torno a passar. Cada una d'aquestes empreses té una part on és partesa. Nosaltres, per exemple, amb el tema de fabricació Steeltheram, hem estat desenvolupant amb un projecte nuclis, de fet, una màquina i un sistema d'injecció, que és una injecció de baixa pressió que ens permet fer servir motllos molt econòmics impresos en 3D, el qual vol dir que és molt ràpid d'imprimir. Amb això us ensenyo, passo una altra diapositiva perquè veieu una mica i que la Ruth us pugui explicar una mica les peces que volem fer perquè tingueu una idea. Sí, aquestes són unes proves que vam estar fent l'any passat i llavors volíem començar el projecte provant de fer alguns motlles per anells, per exemple, que són unes peces que són com més aviat fàcils de fer, per començar com una mica des del principi i així a poc anar fent proves de motlles i anar avançant amb dissenys una mica més complicats, com són la segona imatge que veieu, que és un anell que fa més formes, i després ja passar cap a flors o cap a motius vegetals que ja tenen com una tècnica una mica més complicada, ja que són peces que necessiten parts més fines i una fabricació una mica més delicada. Sí, aquí baix podeu veure la màquina que tenim d'injecció de baixa pressió, que com us dic és una màquina que vam desenvolupar en un projecte nuclis, i aquí a la dreta veieu el motlle de justament la peça d'aquí sobre. És un motlle, tal com es veu, és de plàstic, està imprès en 3D. Clar, això vol dir que podem fer un motlle que estigui al voltant d'uns 20-25 euros i el podem imprimir en unes quantes hores. Això ens dona molta rapidesa i vol dir que si has de fer una sèrie curta que són 15 o 20 peces, doncs el preu és bastant ajustat i econòmic. Aquí són una mica els paquets de treball. Bàsicament el clúster fa la part de comunicació del projecte. Diogma, tal com dèiem, prepara les pastes. Solca fa el disseny de la peça i després valida que estigui ben fabricada. I Steeltheram fa la fabricació pròpiament. Encara que aquí tenim un calendari, realment és un procés bastant iteratiu, perquè, clar, a partir que tenim la pasta fent proves, veiem els resultats, si no queda prou bé, tornem a la pasta, tornem a injectar. És dir, el procés en si és un procés bastant iteratiu. Encara que el calendari és més enviat lineal, sempre anem donant voltes fins que aconseguim un resultat satisfactori. Què és el que voldríem obtenir? Doncs realment volem definir una peça de joieria d'una certa complexitat, volem afinar la matèria primera de zircònia, el feedstock, que nosaltres farem servir per injectar, de manera que ens permeti fer peces bastant complexes, molt primetes, tipus l'última que hem vist, que era una fulla. Per això hem de desenvolupar també els motllos i després, clar, la peça aquesta s'ha de cremar tots els binders que conté perquè quedi la peça final. Els propers passos que contemplem són poder seguir desenvolupant peces de joieria, col·leccions noves, basades en aquest procés que estan desenvolupant. I com a recomanacions, clar, a nosaltres ens sembla que l'IRC és una convocatòria que és bastant fàcil. La veritat és que ho hem preparat bastant ràpid, gràcies també, evidentment, a l'ajuda del clúster. I ens permet
començar un projecte. Nosaltres creiem que el ser un any de projecte, i tampoc són molts diners els que et donen com a subvenció, et permet començar projectes, però de fet ha de ser projectes que siguin ambiciosos però que no et passis, no? Han de ser d'una ambició relativa. Pensem que és una fase inicial de tot un desenvolupament. I bàsicament ja està. Sembla que amb això ja acabem la nostra presentació. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies, Carles Ruth, per la presentació i sobretot per aquest punt també final de recomanacions. Doncs ara sí que passem ja a l'última presentació, o sigui, l'últim projecte, que és CASFEM, que el presentarà Albert Chamorro, CEO de W2 Group. Doncs tu mateix, Albert. No sé si veieu bé la presentació. Ara sí, perfecte. Perfecte. Bueno, què tal? Bon dia a tots. Moltes gràcies per ser aquí. Bé, jo us venia a presentar el projecte CASFEM, que té un nom així particular, però al final és un projecte per integrar carregadors sense fils per a embarcacions elèctriques sostenibles d'impressió 3D. Això són una mica dades generals del projecte. Ara us parlaré una mica de les dues empreses que liderem aquest projecte amb l'ajuda del Light Mobility Cluster i del Cluster Map. És un projecte que comença té una durada de 15 mesos. Comença doncs, a nivell conceptual i començar amb la presa de requeriments, doncs, ja vàrem començar el juny del 2025 i s'allargarà doncs, fins després de les vacances del 2026, el 31 d'agost. En primer lloc, m'agradaria presentar-vos qui som nosaltres. Som W2 Group, una empresa que som membres del clúster de materials avançats i bàsicament ens dediquem a la impressió 3D de gran format. La impressió 3D de gran format mitjançant aquesta tecnologia que esteu veient a la imatge. Un braç robòtic amb un extrusor a la punta que permet doncs, anar fent impressió de qualsevol geometria. Llavors nosaltres bàsicament el que tenim doncs, és un equip d'enginyers i de dissenyadors i doncs ens verticalitzem en funció de les aplicabilitats sectorials que li anem trobant a aquesta tecnologia. Normalment doncs, intentem identificar sectors d'activitat on aquesta tecnologia pugui tenir un valor afegit important, on els beneficis de la tecnologia que van des de la innovació, la customització, la reciclabilitat, doncs puguin tenir un impacte important i a partir d'aquí doncs, intentem associar-nos amb empreses importants dintre d'aquell sector que ens permetin desenvolupar, trobar quins tipus de productes podem desenvolupar. Per exemple, doncs, dintre del sector nàutic doncs, hem començat amb la fabricació d'embarcacions mitjançant una prova de concepte que és una mica amb la que es basa aquest projecte que es fem i també estem fabricant doncs, motlles d'infusió doncs, impresos directament amb aquesta tecnologia, imprimim directament el motlle femella, després mecanitzem la superfície i ens queden doncs, motlles 100% funcionals doncs, amb una reducció important tant en el cost econòmic del motlle com en la reducció dels temps de fabricació i també doncs, estem doncs, dintre de la fabricació de mobiliari i de més, no? Que és una mica com la presentació global dels nostres serveis i quina és la nostra aportació de valor. Pel que fa a aquest projecte determinat, doncs bàsicament l'equip de treball doncs, és el Cluster Map, que és una mica qui ha liderat tota la presentació d'aquesta candidatura. I en aquest cas doncs, som tant Magnètica com W2 Group les empreses que liderem aquest projecte. Aquest projecte bàsicament del que es tracta és d'implementar dintre de la nostra embarcació, una embarcació que aquí més endavant, a veure si puc ensenyar-vos una imatge perquè la veieu, doncs és aquesta embarcació, que és la mateixa que heu vist a la imatge d'abans, impresa amb tecnologia 3D de gran format, integrar aquest sistema de càrrega elèctrica, que és un sistema de càrrega sense cables, cosa que en un entorn marítim doncs, realment aporta un valor afegit molt important. Magnètica és qui desenvolupa aquests carregadors i nosaltres els volem integrar dintre de la nostra embarcació elèctrica per intentar buscar una comercialització possible en entorns portuaris que ajudin a redefinir
La mobilitat intraportuària ja podria ser ja per marineria portuària, però també per neteja de fons, per la prevenció d'incendis en zones portuàries, per vaixells de practicatge, etc, que és on la combinació d'embarcacions customitzables, elèctriques, reciclables i amb una càrrega elèctrica segura sense cables és on té un encaix més important. Llavors, a partir d'aquí és una mica d'on neix aquesta necessitat, neix de la reflexió i sobretot amb un objectiu bastant clar. Nosaltres tenim una prova de concepte via una embarcació on ja podem defensar molt còmodament un TRL 7.8, ja que és un projecte de desenvolupament que hem fet, que ja neix el 2022 i que ja es va cofinançar amb el CDT en el seu moment. Magnètica també ja té uns carregadors on poden defensar còmodament aquest TRL 7.8, però l'aplicabilitat conjunta d'aquestes dues tecnologies ara mateix té un TRL 3.4 i aquest projecte IRC ens ha de permetre portar l'aplicabilitat d'aquest carregador, aquest TRL 7.8, per trobar realment la possibilitat de comercialitzar aquesta embarcació carregada d'aquesta manera. Bàsicament, el que ens permetrà aquest projecte és aconseguir una embarcació que carrega sense fils directament en embarcacions impresa en 3D. Al final és una embarcació que quan acaba la vida útil és en un 95% reciclable, que ja és una situació a nivell conceptual molt diferent que la que ja tenen avui en dia els ports. Els ports fan servir embarcacions normalment molt antigues, normalment pneumàtiques i amb motorització de combustió, cosa que en principi ja no compleix la normativa de mobilitat sostenible que acaba d'aprovar el govern central. Llavors aquí, en principi, aquesta embarcació permet posar a disposició de totes les institucions portuàries i marines una embarcació d'ús intern totalment enfocada dintre d'aquests nous indicadors de mobilitat sostenible. Aquí, bàsicament, el que estem integrant és fabricació additiva de gran format, amb una aplicabilitat clara, amb electrònica de potència i sistemes de càrrega. Bàsicament, aquest projecte s'ha basat en la nostra experiència prèvia en la fabricació additiva i la fabricació d'embarcacions, amb tota la tecnologia de càrrega que ja té Magnètica. S'ha definit un projecte que bàsicament engloba aquestes dues tecnologies, trobant-li un ús amb cert sentit. S'ha presentat una mica aquest calendari que esteu veient aquí, on bàsicament totes les tasques passen per incorporar, primer entendre quines són les bateries que hi ha dintre del nostre vaixell, quina és les possibilitats de càrrega que tenen els carregadors de magnètica, integrar-ho dintre de la nostra embarcació i fer proves reals, una validació en un entorn real que ens permeti no només carregar, sinó també navegar i veure com realment optimitzem la càrrega amb aquesta nova tecnologia. Penseu només que una torreta bàsica de port avui en dia carrega a 2 quilowatts. Aquest sistema de magnètica ens permetrà carregar a 3,54 quilowatts, és a dir, bàsicament estem pràcticament duplicant la velocitat de càrrega d'una embarcació que més o menys porta bateries amb un total de 40 quilowatts de càrrega. Llavors realment estem reduint bastant el temps de càrrega i a part estem aportant treure els cables d'un entorn de càrrega al costat del mar, que realment nosaltres hi veiem un valor afegit bastant important. Bàsicament, fins ara ja hem desenvolupat tota la tasca, anem a dir, més conceptual i planifiquem realment poder realitzar aquesta integració del sistema de càrrega i aquesta validació en temps real. Aquí posava entorn al mes d'abril del 2026, nosaltres creiem que es podrà desenvolupar fins i tot abans, més o menys cap al febrer, serem capaços de trobar aquesta integració i de tenir aquesta validació en un entorn real. I per acabar, una mica nosaltres el que esperem d'aquest projecte és, el primer és generar un coneixement industrial propi des de V2 i des de Magnètica per poder comercialitzar aquest producte, preparar aquest producte per a una fase de comercialització i escalat industrial.
i després buscar realment, una vegada acabi aquest projecte, la possibilitat de comercialitzar aquesta integració de vaixell amb carregador amb un TRL 7.8 demostrat gràcies a l'IRC d'acció, obtenir un demostrador funcional que puguem replicar a diferents tipologies d'embarcacions o a una mateixa embarcació multiús. Bàsicament, totes aquestes són el que esperem obtenir, no?, d'aquest projecte i trobar, per exemple, una vegada acabem aquest projecte, la possibilitat de presentar-ho a Ports 4.0. Ports 4.0 és una iniciativa de Ports de l'Estat que bàsicament ja ens permet obrir aquesta fase de comercialització per institucions portuàries i començar a comercialitzar tot el nostre coneixement propi en impressió 3D de gran format amb una aplicabilitat tan rellevant pel sector com podria ser la càrrega sense fils per embarcacions elèctriques. I aquest és una mica el projecte. He intentat no desviar-me del temps perquè això acabés en hora. Moltíssimes gràcies i si hi ha qualsevol pregunta estaré encantat de contestar-la. Molt bé, Albert, doncs moltíssimes gràcies i moltes gràcies a tots els ponents que hem tingut avui en el webinar. Així que ara sí que ha arribat el torn de les preguntes o els comentaris que tingueu a qualsevol dels ponents. Podeu obrir directament el micròfon, si voleu, i fer-los a qui correspongui. Ja sigui del projecte o de la convocatòria o del que... Bé. Tenim uns últims minuts. Ningú s'anima? Ha quedat tot molt clar. Bueno, si no teniu cap pregunta, doncs jo us torno a animar a que us reserveu al matí del 28 de gener. A veure, mira, si tenim una pregunta. Pels centres de recerca només hi hauria IRC. Si vols contestar tu, Ona, no sé com vulguis. A nivell de convocatòries, excepte les d'acció que havíem comentat que només eren per pimes, a la resta totes hi pot participar centres de recerca o universitats, i en els que només estan destinades per pimes també es permet la subcontractació de centres, així que jo crec que en totes les convocatòries que hem presentat es contempla la col·laboració d'empreses, centres de recerca i clústers. Així que si teniu alguna idea de projecte, Ifigènia, ens ho dieu i busquem l'encaix. Gràcies, només que res que veia tot que era com molt empresarial i deia, no sé si hi ha encaix, saps? Vull dir, entenc que en aquestes sí que podria liderar-ho bastant, però l'altre sempre hauria d'anar com associant-se de manera Normalment és associat, lateral. però clar, sempre hi ha d'haver alguna empresa, per exemple, en els d'AI, que hi hagin pimes que formin part del projecte i que liderin una mica la proposta. Gràcies. Molt bé. Si algú s'anima a una última pregunta. Bueno, si no, per qualsevol pregunta o dubte, doncs estem a la vostra disposició i res, insisteixo en que tots els que pugueu doncs pugueu vindre el 28 de gener, que creiem que serà una jornada de treball molt útil, de connexió, i en la que doncs, a través de les temàtiques dels 5 grups de treball que tenim des del clúster intentarem que sorgeixin col·laboracions i potencials projectes a poder presentar a diferents oportunitats que hem presentat avui. Ja us farem arribar també el material de la sessió d'avui i també l'enllaç
a la gravació que tindreu disponible dins de l'espai soci, tots els membres del clúster, i reanimar-vos a, si no esteu subscrits al nostre butlletí, a que ho feu i a seguir-nos per les nostres xarxes socials per no perdre-vos cap de les nostres activitats. I res, ho deixem aquí. Com ja he dit, era l'últim webinar de l'any, així que aprofito per desitjar-vos bones festes i espero que ens veiem en la pròxima activitat de l'any que ve. Moltes gràcies. Bones Sí, a festes tots a els tothom. ponents. Gràcies, I a igualment, tots. bones festes. Adéu-siau, adéu a tothom. Vinga, adéu, gràcies. Adéu.